Benvinguts al moviment iGECR. A l'IGEC seguim apostant per aquest nou canal de comunicació amb l'objectiu de donar píndoles d'interès sobre temes d'actualitat que tenen impacte a les nostres empreses. Aprofitant la diversitat d'experiències i coneixements de la nostra comunitat, volem compartir-ho amb tots vosaltres. Soc l'Estefania i la nostra píndola d'avui vol abordar un tema que fa molt temps que en parlem. És la transformació digital. Com a soci d'una empresa de consultoria, ajudo a fer real i tangible la visió dels nostres clients, transformant i digitalitzant els seus processos. És per això que explicar i aterrar el que és la transformació digital i fer que estigui a l'abast de tothom s'ha convertit en un repte per mi. I com a novetat, i donat que el tema és molt interessant i no voldríem fer una pel·lícula en comptes d'una píndola, hem preparat una minissèrie de 3 píndoles per explicar-vos-ho. Quan pensem en transformació digital, molts de nosaltres ens ve al cap la tecnologia i l'optimització de processos. Però és realment una transformació del model de negoci, de la relació amb els nostres clients, de prendre decisions guiats per les dades. En definitiva, és fer un recàlcul de la ruta i, per tant, un tema d'estratègia. Aquest pla ha de tenir en compte processos, persones i el que us vull introduir en aquesta píndola, que és la tecnologia. A l'IGEC ja ho heu vist, ens hem reinventat. El moviment iGECR és un nou element, un nou canal de comunicació amb el que mitjançant aquestes píndoles no només donem servei als nostres clients, sinó que també és un nou punt de trobada per tots aquells i aquelles que vulguin compartir, escoltar, aprendre, donar feedback. Fa un temps, la globalització, l'euro, la Covid... La realitat és canviant i difícil de predir. Per tant, hem de trobar els mecanismes per adaptar-nos a la realitat present i del futur. No vull orientar la píndola a l'àmbit tècnic. Avui només parlaré del que considero realment rellevant, les dades. Transformar dades en informació per a poder prendre decisions, innovar i adaptar-se al canvi. Avui dia, ja tenim moltíssimes dades, més de les que imaginem. Els nostres sistemes productius, sistemes d'informació, ERPs, ens poden aportar molta informació rellevant. Cal començar a canviar la mentalitat i complementar la presa de decisions amb dades. És el que avui en dia anomenem empreses data-driven. Us ho explicaré a través d'un cas real. Un dels primers projectes que vaig executar va ser en aquest sentit. I us diré que és un dels que he après més i més interès em va despertar. Va ser a l'àrea de Lleida, en un sector fins aleshores desconegut per mi, el sector porcí. La imminent llei del benestar animal va forçar la manera en què els ramaders havien de dur a terme la cria d'animals, però va ser una oportunitat a través de capturar dades fins aleshores no explorades, poder optimitzar els processos productius i poder prendre decisions amb un impacte molt elevat pel negoci. Vàrem tecnificar la granja amb sensòrica per tal de poder obtenir dades de temperatura, consums d'aigua, ventilació, etc. Amb d'altra informació ja disponible, com els costos del pinso o de la farmàcia, o d'altres dades que s'obtenien de forma manual, com l'estat de l'animal, els dies del cicle reproductiu, el número de garrins que naixien vius o morts en cada una de les camades, etc. Creuant dades com, per exemple, el consum d'aigua amb els dies del cicle productiu i patrons més sofisticats com la predicció dels costos de farmàcia segons diferents factors, no necessàriament relacionats directament amb la salut dels animals. Tot aquest conjunt de dades i anàlisi ens servia per tal de poder determinar, segons oferta i demanda del mercat, el preu del quilogram de carn al qual podíem vendre el producte, el seu cost i, en definitiva, el marge i rendibilitat que n'obtindríem. Cal quantificar objectius quantitatius i també qualitatius i anar-los adaptant i recalculant la ruta cada vegada amb més freqüència. Aquest és el canvi important i que ens posa en una segona fase, en el prova i error. Doncs no ho fem nosaltres, ho farà el nostre competidor. La paraula que descriu aquesta prova i error és innovació. És la innovació el que ens farà poder tenir futur. En el nostre exemple, és un fet que els ramaders que no varen fer aquest salt es varen quedar enrere i en molts casos o bé varen desaparèixer o varen ser comprats per companyies més grans del sector.
En definitiva, la digitalització transforma els processos i tota l'activitat de les nostres empreses en dades. Quan passem de veure el món i el mercat, el nostre entorn, mitjançant una lent de dades en lloc d'una lent de procés, augmentem radicalment l'impacte comercial. Les dades impulsen la innovació. La transformació digital permet a les organitzacions crear productes que els clients desitgen en lloc de crear productes i forçar que els clients els comprin. Hem de fer un canvi cultural en la manera en què analitzem les dades. Dades de les que en molts casos ja disposem. Aquest canvi cultural el podem descriure en 3 punts. Invertir en recopilar i analitzar i utilitzar aquestes dades. Innovar amb dades inexplorades prèviament per a crear nous productes i serveis, juntament amb millors experiències dels clients. Improvisar explorant dades i trobant un nou significat per a aquestes, que després es convertirà en informació per dissenyar un pla d'acció o estratègia. Aquest últim punt es veu molt clar en el cas de les granges, que us explicava. Amb l'anàlisi de dades, fent prova i error, creuant dades que a priori no tenen relació, es converteix en un punt clau per la presa de decisions, no només a nivell operatiu, sinó tàctic i també estratègic. En definitiva, el punt clau en l'àmbit de la tecnologia és posar focus en capturar i analitzar aquestes dades. Implementar plataformes que creuin les dades, que n'extreguin patrons de comportament, tendències, etc. I no només cal invertir en tecnologia per poder realitzar aquest canvi, sinó també en talent i especialitzat com són els data science, un perfil que cada cop pren més importància en totes i cadascuna de les nostres empreses, perquè recordeu que les dades són un diamant en brut que cal polir-lo per a transformar-lo en informació de valor. Però de talent i persones en parlarem en la nostra propera píndola. Recorda que aquest ha estat només la primera píndola de la minissèrie sobre transformació digital. Si tens més dubtes, necessites aprofundir en aquests o d'altres temes o simplement ens vols donar feedback, contacta'ns al link que trobaràs a la descripció d'aquest vídeo o per e-mail a igec@igec.cat i el derivarem a un expert en la matèria. Espero que us hagi estat d'utilitat i si no vols prendre les nostres properes píndoles, subscriu-te a aquest canal per seguir el moviment iGecker.